La idea per fer aquest vídeo s'origina 15 anys enrere, quan a l'institut ens estaven donant les notes de l'últim examen de matemàtiques. Quan li va arribar el torn al company, la professora li va dir: «Mira, Josep Maria, has obtingut tots els resultats que tocava, però en aquest exercici has fet servir un mètode que no és del tot correcte, així que no et puc posar el 10. Per tant, et posaré un 9,9 període». En sentir això, jo vaig pensar: aleshores és que 9,9 període és menor a 10. És però realment així? En aquest vídeo en sortirem de dubtes. Benvingudes i benvinguts al canal, soc Lobo Njord i en aquest vídeo veurem si 9,9 període és diferent de 10 o equivalentment si 0,9 període és diferent de 1. La comprovació és molt senzilla. El nostre punt de partida és l'equació x igual a 0,9 període. Com bé sabeu, un nombre decimal periòdic és aquell que el decimal es repeteix infinitament, de manera que aquesta expressió equival a 0,9999 i un nombre infinit de nous. Això vol dir que després d'un 9 sempre vindrà un altre 9. Aleshores, estareu d'acord amb mi que si multipliquem amb dues bandes de l'equació per 10, obtenim 10x igual a 9,9 període, és a dir, 9,9999 i una infinitat de nous a la dreta. Aquestes dues equacions lineals les podem restar una de l'altra i hauríem d'obtenir el mateix resultat que si haguéssim multiplicat l'equació inicial per 9. Si ho fem, a l'esquerra de l'equació obtenim 9x, però a la dreta obtenim exactament 9, sense cap decimal. Això passa perquè cada decimal de la primera expressió és cancel·lat pel decimal en la mateixa posició de la segona equació i acabem obtenint 9,0. Aquesta expressió resultant és una equació de primer grau trivial, i si no em falla l'àlgebra, d'aquí obtenim l'expressió x igual a 1. Si d'una banda hem començat amb x igual a 0,9 període i per altra banda hem acabat amb x igual a 1 sense haver-nos equivocat ni haver fet cap cosa massa estranya, aleshores l'única possibilitat és que 0,9 període sigui igual a 1. Amb aquesta expressió veiem que no hi ha diferència entre 0,9 període i 1, i si multipliquem la identitat per 10 en ambdues bandes, obtenim que 9,9 període és exactament igual a 10. Tal com hem vist en aquest vídeo, 0,9 període i 1 són la mateixa quantitat i això passa anàlogament per 9,9 període i 10. Així doncs, en col·lega Josep Maria es va acabar enduent un 10 que no li tocava. Bé per ell. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriveu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!